que això seria doncs una reunió d'intel·lectuals de nivell champions, no? I de més a més de manifesters de la cultura, no? D'aquells que no cada dia poden ajuntar-se, perquè no cada dia tenim el luxe, ara ho explicarem, de poder ajuntar els directors o els responsables de les principals cases museus dels escriptors valencians, jo crec que més rellevants, no? del segle XX. Comença fent les presentacions, no sense abans doncs, agrair a les institucions organitzadores, a les persones que han embolicat això, de veritat, l'oportunitat de seure així a xerrar, d'ajuntar-nos i insistir que els responsables d'algunes de les cases museus d'escriptors més significatives que tenim al Raval i sobretot de fer-ho per una ocasió, un projecte, una causa, una il·lusió tan significativa, tan justa i necessària com la que crec que comença a congriar-se així a Castalla al voltant del projecte d'una casa museu en homenatge, en honor i sobretot amb el pretext del senyor Henri Valor, que no és un mal pretext, no, per a construir tantes activitats com suposa que al llarg de la conversa aniran escudellant-se damunt la taula. Dit això, dit el meu agraïment personal també per estar ara i així amb aquests intel·lectuals de Champions, doncs passi a presentar-los, tot i que no és necessari perquè segur que coneixeu Vicent Petarch, no, que és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, però que està ara sí, i també fa tot de l'Institut Interuniversitari Filologia Valenciana. M'estalviaré els currículums, si us sembla bé, perquè s'ha vingut a xerrar de projectes, veritat. Vicent està sí en qualitat de responsable de la Fundació Carles Salvador a Benassal, que crec que és un dels referents que podria ser, jo crec, que d'indiscutible utilitat a l'hora de planificar una casa museu ací a Castalla, precisament per les dimensions del municipi. Benassal és un poble que està en els mercats i en els escenaris de la cultura, jo crec que vinculat indestriablement al nom de Carles Salvador, una mica d'una manera que jo valoraria paral·lela a com Castalla té l'oportunitat d'estar en tots els circuits europeus de la cultura, de la mà del gran castellut universal que va ser el senyor Henri Valor. A la meva esquerra, Francesc Pérez Moragón, sabeu que és el director de la casa Joan Fuster de Sueca, un altre dels grans homenots, i en fi, crec que també és un dels llocs de referència, una de les institucions de referència per al projecte que confiem comenci a caminar a partir d'aquestes jornades. I igualment vull donar la benvinguda i presentar-vos a Pepe Pallà, que és el que juga més a casa de tots els que estem ací, perquè és el director de la casa Azorín, la casa museu Azorín de Monòver, i a més Pepe Pallà ho ha sigut tot en el món de les cases museus dels escriptors, perquè l'altre dia ho parlàvem, crec que ha sigut fundador de l'Associació Espanyola de Cases Museus d'Escriptors i tesorer, no sé si secretari, és un home de la cultura que està en totes les salses saboroses que es couen al voltant del món dels escriptors i, en fi, és una d'aquelles personalitats de la cultura d'Alacant, també vull agrair-li possiblement el fet que vinguessi a compartir no solament les experiències en la gestió de la Casa Museu d'Azorín, sinó també les idees que puc aportar, els suggeriments sobre com podria començar a caminar una casa museu Henri Valor ací a Castalla. Els he demanat a tots tres que facin una primera intervenció expositiva d'un màxim de 8, 7, 10 minuts sobre quins són els tinglados que gestionen en cadascuna de les institucions. Si volen ja avançar alguna idea per a començar a tindre idees que puguin resultar d'utilitat en aquest projecte de futur que hauria de ser la Casa Museu Henri Valor a Castalla, i així, si ens cenyim una mica al temps, quedaria un espai per al debat entre ells mateixos, d'un costat, però també per a l'atenció de les curiositats, i a tots els que estem ací a la taula ens sembla bé, de dialogar sobre les institucions que ells gestionen i jo entenc que, sobretot, en relació amb el que podria ser encara a futur la Casa Museu Henri Valor de Castalla. No ha impactat de cap de les maneres l'ordre d'intervenció, però com que tenim un cartell, doncs, si us sembla bé, ens deixem guiar pel mateix cartell i en aquest cas doncs, començaria a intervenir Francesc Pérez Moragón,
representant director de la casa Joan Fuster de Sueca. Moltíssimes gràcies a tots per ajuntar-vos així un matí de dissabte i en especial als intel·lectuals que m'acompanyen així. Té la paraula el doctor Francesc Pérez Morajo. Bé, bon dia. Bon dia, senyores i senyors. Moltes gràcies a les persones i a les institucions. És molt, molt agradable vindre a Castella a parlar de dues coses. Per una banda, de faena, cosa que sempre està molt bé. Vull dir que m'agrada molt que sigui una jornada no commemorativa, no fi de rememorativa, sinó una jornada de treball. Això és molt necessari i molt important. I després l'oportunitat de vindre a parlar del senyor Valor, que el senyor Valor, pel fet de la nova edat, pel fet de viure a València, doncs, clar, tindré, i per qüestions professionals vas tindre l'oportunitat de tractar-lo molt, d'estar moltes vegades sense casa al carrer de Martínez Aloy i fins i tot els seus últims anys ell vivia al número 17, el que era un gran dia del final catòlic que vivia al Dènec, o sigui que molt sovint ens trobàvem passejant o el que fora. La meva relació amb ell va ser personalment molt fit, i admiració, etc. Per tant, jo vinc així a parlar en nom de la casa Joan Fuster. Com vostès saben, fa 25 anys que va morir, ara farà 20 anys, farà 25 que va morir Fuster, la seva casa, al carrer de Sant Josep de Sueca, número 10, va ser adquirida per la Generalitat Valenciana immediatament, o de temps, i hi havia una sèrie de fills, en definitiva hi havia la voluntat de fer una sèrie de qüestions. El senyor Fuster havia deixat en herència la seva correspondència a la Biblioteca de Catalunya i el seu arxiu de treball personal, etc. La seva col·lecció d'art, la seva biblioteca, en fi, tot el contingut, diríem, excepte la correspondència, tot això era per a la ciutat de Sueca, si a parer dels seus professors, l'Ajuntament de Sueca ja tenia capacitat, diríem, tècnica per a assumir la gestió d'aquell llegat. L'hereu definitiu universal de Fuster, el senyor Josep Palacios. Per una sèrie de circumstàncies que ara no cal citar, la bona veritat és que la propietat d'aquells béns van revertir en el senyor Palacios per l'incompliment del treball dels professors i, per tant, i el senyor Palacios, en fi, després d'una sèrie d'això, va cedir la gestió de tots aquells materials, d'aquell llegat material i intel·lectual de Fuster a l'Ajuntament de Sueca. Això es fa des del que anomenem Espai Fuster, que és exactament l'edifici que era propietat de Fuster, on estava on ell vivia, i la casa del costat, que és una casa una mica de burgesos rics de Sueca, de principis del segle XX, i que estan ara vinculades físicament unides a través d'unes vies d'una comunicació que s'ha establert, i per tant això constitueix l'Espai Fuster. En l'Espai Fuster hi ha, per una banda, un museu Fuster que està format en part, té un contingut, diríem, didàctic, s'explica una miqueta, és un lloc reduït, s'explica una miqueta la personalitat de Fuster i la seva obra, i hi ha una selecció d'obres d'art que havia col·leccionat Fuster, que són totes procedents de donacions, de regals d'artistes, que per una raó o altra doncs, volien arribar a la seva col·laboració o el que fos, i li regalaven, ell no va adquirir mai, per les seves circumstàncies econòmiques, no va adquirir mai, que jo sàpiga, cap obra d'art, però sí que va formar una col·lecció. Amb això s'ha fet un museu que encara no s'ha inaugurat, tenim la certesa que l'inaugurarem en guany, i tots vostès estan convidats a assistir o a visitar-lo en quan estiga inaugurat. Però això és una part petita de l'Espai Fuster. La més important és, des del meu punt de vista, és l'Arxiu Fuster i la biblioteca. La biblioteca són uns 20.000 volums. La correspondència que està cedida per la Biblioteca Catalunya, el fet que estigui allí, són 3.000 cartes, crec, i després una quantitat immensa de fitxes, de treball, de manuscrits, de retalls de diari, de còpies de tots els seus articles periodístics, de còpia de una quantitat enorme de paper. A més, unes 2.000 fotografies, mapes, hi ha una cosa que realment la col·lecció és,
és impressionant. És impressionant i, per tant, difícil de gestionar. En definitiva, la gestió de tot això, durant un temps la va portar la Conselleria de Cultura, l'Educació i Cultura, en un moment determinat, fa 5 o 6 anys, van seguir tot el lucre, tot allò, van endur-se el personal que hi havia, que el van retirar i van deixar la gestió de tot a l'Ajuntament de Sueca. L'Ajuntament de Sueca, durant aquests anys, ha continuat endavant, ha posat alguna persona, en concret una arxivera, que ha continuat treballant d'això. Des de l'any 93 hi ha un conveni, tot això, dic coses que poden servir en definitiva de model. Des de l'any 93 hi ha un conveni entre l'Ajuntament de Sueca i la Universitat de València, a través de la Casa de Bellón Puster, per organitzar activitats, i cada any, cada dos anys ara, s'organitzen unes jornades Puster, s'han organitzat exposicions, s'ha fet un documental sobre Puster, tot això dic des de la Universitat de València. I per això mateix, i per raons personals, etcètera, jo estic vinculat a aquella casa i per unes circumstàncies poc accidentals me'n vaig fer càrrec, ara farà uns mesos. La nostra, l'estat actual de la situació és el museu, està, diríem, a punt d'obrir, s'ha digitalitzat les 23.000 cartes, digitalitzat i classificat, i ara començarem a treballar. S'està també amb una certa lentitud classificant la biblioteca, s'ha digitalitzat els retalls d'articles de premsa que conservava el mateix, dels seus articles que conservava Fuster, s'ha fet el catàleg de totes les obres d'art, s'ha fet el que s'ha digitalitzat i fet i catalogat totes les 2.000 i escaig fotografies. En la pàgina web d'Espai Fuster se pot veure tant la col·lecció d'art digitalitzada com les fotografies i una sèrie d'articles de premsa ja reproduïts. Tot això, el que diria, vol dir que, malgrat totes les normes, ja fa 25 anys, vol dir que pràcticament que va morir Fuster, tot això s'ha anat podent fer i hauria d'haver anat molt més ràpid, perquè les circumstàncies són les que són, però bé, la qüestió és que no s'ha parat i s'ha continuat treballant. Jo, quan he vist les circumstàncies, i bé, amb això acabaré, quan he vist les circumstàncies del projecte que hi ha ací, del Casa Museu Enric Valor, ahir mateix ho dia ja soc a unes persones que vinguin, dic, clar, és curiós, diu, per mi si ací hi haguera més material, millor. La Casa Valor de moment no tenen res, però pot ser també està bé que estigui tot per fer, perquè això dona optimisme, dona ganes de treballar i sobretot jo crec que això és una cosa en pràctica i sobretot oferiria la possibilitat d'adaptar l'espai a allò que és l'objectiu que es vol complir, que ja s'ha parlat, és un objectiu de divulgació, sobretot en bona part referida als xiquets, als xiquetes, als estudiants. I això està molt bé, vull encoratjar-los a continuar en aquesta direcció i després perquè tenen aquesta possibilitat de fer una cosa adaptada. Nosaltres, i no és una desgràcia, però bé, és una hipoteca, ens veiem constrenyits a uns edificis molt bonics i no sé què, però que no estan bé, tenen les seues limitacions. Hem de gestionar un patrimoni condigno documental i això, per al qual no tenim prou recursos, i això ens priva d'algunes coses. Vostès estan en les millors disposicions per a començar una cosa d'ex novo i de gran importància. Jo vull acabar sempre dient que personalment i des de la Casa Puster ens oferim a col·laborar amb això tot el que calgui, a assessorar i a parlar sempre que sigui necessari. Moltes gràcies. Bon dia, i jo no cal que diga com em trobo especialment a gust, perquè en aquesta mateixa casa, no sé si era la tercera o quarta o cinquena vegada que hi ha vingut, ja fa temps de tot això, però en fi, hi ha una motivació per les quals em trobo a casa, no? I l'altra per les quals em trobo absolutament molt gratificat és per l'objectiu que es congrega. Com que he tingut, he dedicat molts esforços a un dels projectes que ja és una realitat, com els que vos esteu plantejant ací. Per això em satisfà d'una manera especial participar també en la vostra iniciativa i encoratjar-vos fins allà on puga, perquè això ben aviat ho pugueu dur a terme.
Per situar-vos en el que això que és l'aula Museu Carles Salvador, que és el que ens havien dit que havia de plantejar jo personalment, per tal de situar-vos i de recordar-vos, primera, Carles Salvador no era de Benassal, era del cor del barri de València, del cor de València, però molt jovenet, pràcticament la primera destinació com a mestre va ser Benassal, exactament l'any 16. L'any 16 ell apareixia a Benassal, on va residir fins a l'any 34, i val a dir que en aquella etapa va ser una etapa que el va marcar tremendament, ell ho reconeix d'una manera constant, ell sempre al·ludís, i això és curiós que hi ha un paral·lelisme absolut amb el Valor, de manera que Enric Valor sempre parlava del català robust, ara mateix no tinc en ment quin és l'adjectiu que ell aplicava quan parlava del català robust que es mantenia a Castalla. El mateix deia també el Carles Salvador referent a Benassal. Per als que no ho tingueu molt clar, Benassal és una població menys de la meitat que Castalla, per exemple, en el País València Profund, allà a l'angle nord-oest del País de l'Alt Maestrat, i tot això fa que, per descomptat, la llengua també es conserve d'una manera brutalment robusta, que és com deia Enric Valor. Doncs bé, a Benassal va estar l'etapa clau de la seva vida, és on va fer la gran producció, l'obra més interessant de tota la seva vasta producció literària, és on es va casar, on va tenir els dos fills, i de fet, un cop traslladat a València, sempre que podia, tornaven a Benassal, sempre. De tota manera, va acabar morint a València, exactament a Benimaclet. Jo espero situar-vos. Ell mor l'any 55. Allà a Benimaclet, de la casa que ell on havia viscut, continua vivint la seva filla, Sofia, i la seva dona. La dona sí, el va sobreviure. El fill ja era mestre, ja era casat, treballava a Barcelona, ja va ser un barceloní amb tota la família que el va succeir. Al poc d'uns anys, la dona i Sofia, l'enyor de Benassal era molt potent, se'n tornen a Benassal i naturalment amb elles s'emporten tota la biblioteca, tot l'arxiu, tots els elements de treball, d'estudi, de lectura que tenia a casa Salvador. I allà continuen fins que l'any 95, ara ja no recordo si 95 o 96, però vaja, tampoc val, mor també Sofia. Val a dir que d'aixòs anys que havia sobreviscut ella al seu pare, una etapa prou dilatada, ella es va dedicar d'una manera absoluta, apassionada, exclusiva, obsessiva, a mantenir viva la memòria del pare, a recollir tota mena de materials, de còpies, de textos que poguera, de fotografies, de records, allà a Benassal. Però clar, així que ella mor, li sobreviu el seu vidu i un fill, no en condicions psicològicament, clínicament acceptables, vàlides, i per tant és el seu marit el que li sobreviu, i sobretot hi ha els nets de Carles Salvador, no d'ella, que el fill que tenia, com vos dic, està ingressat en un psiquiàtric allà a Castelló, estava. Aleshores, això, un cop que desapareix ella, la casa queda tancada, però allà dins d'aquella casa, la casa dels Carles Salvador, a Benassal, és la que conté tot aquell llegat valuosíssim del mestre, el llegat que va des de, com vos dic, no? Materials escriptoris, la màquina d'escriure, fins a la biblioteca i tot el seu arxiu. I aleshores es planteja què fem d'allò. Fins mentre havia viscut Sofia no hi havia problema, però un cop desapareguda ella, allò és quan comencem a mirar allò que hem de fer. Ens posem en contacte amb el seu net, Carles Salvador també, que naturalment, que viu a Barcelona, que és un geòleg, i és quan comença tot el procés de què s'havia de fer amb aquest llegat. Aleshores, la primera conclusió a la qual arribem és que, primera, la família, el Carles Salvador net, no vol que el llegat isca de Benassal. Vol dir que no vol que vagi a València, que no vol que hi hagi pel mig cap govern ni cap res que pague, que no pague, que no, que allò ha d'estar a Benassal.
l'alternativa que proposen és a Barcelona, però ràpidament heu desistit i ella ho entén, que no, que ho entén. I és a partir d'aquell moment, quan per l'Empsià d'estar a Benassal, anem a organitzar això, qui se n'encarregarà, quina entitat jurídica, i és quan la primera decisió és la de crear una fundació, la Fundació Carles Salvador. La Fundació Carles Salvador, instituïda per tres branques, que és la família, Carles Salvador amb la germana que té, Carles Salvador Neda amb la germana que té, la germana també és fadrina i ell té dos fills, i per tant això és la família, els hereus, ja no queda ningú més de Carles Salvador. L'Ajuntament, perquè clar, si havia de quedar-se ben a sala, havia d'haver també una institució que donara la garantia màxima. I l'Institut d'Estudis Catalans, que era una novetat. Podria haver estat la Universitat Jaume I, podien haver estat altres institucions, naturalment, però entre els que ho montem i la família creuen que la màxima garantia de rigor, de respectabilitat, de rellançament i sobretot també de garantia que no eixiria mai del poble és la institució, l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, una volta això muntat, això es produïa a través d'un procés que va des de la mort de Sofia fins a l'any 2002. L'any 2, per tant, instituïm la Fundació Carles Salvador, que té com a objectius els següents. Primera, velar i promoure i dinamitzar el llegat de Carles Salvador. I a aquest efecte, intentar constituir un centre que sigui d'interpretació de tota l'obra i de tota la vida de Carles Salvador. Naturalment, dotar al poble de Benassal d'una capacitat de projecció turística i cultural, de turisme cultural, que és tan important, de projectar el poble de Benassal arreu del País Valencià com a mínim, i per descomptat també arreu de tots els països catalans. I en tercer lloc, fer d'aquella institució, d'aquell llegat, d'allò que instituïem, fer un centre d'interpretació i de projecció que fonamentalment es dedicarà a analitzar, a estudiar els dos grans eixos de Carles Salvador, Carles Salvador com a gramàtic i com a literat, i alhora, i al mateix temps, el Carles Salvador com a pedagog. Recordeu que és un dels grans líders de la renovació pedagògica al País Valencià. I en aquest sentit és quan nosaltres projectem crear l'Aula Museu Carles Salvador, que ràpidament no tiene que consistir, ja, i després explicarem detalls. I val a dir que fins ara tots els objectius que us havíem plantejat d'una manera modesta, perquè tot això, sí, naturalment, falten diners, però totes aquestes coses, encara que tots que funcionem per pura militància, com ja podeu imaginar-vos, però una cosa és que funcionem per pura militància i una altra cosa és que el manteniment d'aquelles institucions, una persona allí responsable que estiga, com encara que siga, com és el cas nostre, una encarregada, que estiga a mitja jornada durant 4 o 5 dies de la setmana. Tot això representa unes despeses, etcètera, etcètera. Però amb això, com estava dient-vos, constituïm aquell centre en el qual, al cap, com podeu pertar, de 13-14 anys que ja portem funcionant, ens declarem prou gratificats, malgrat les adversitats com inherents, com és natural. Per descomptat, el poble de Benassal, l'Ajuntament, n'està increïblement agraït i satisfet, perquè això ha fet que Benassal recobre tota una altra dinàmica, després us podem explicar en quin sentit i de quines maneres. Siga com vos dic, es crea l'Aula Museu Carles Salvador. L'hauríem volgut muntar a través d'un museu molt més experimental, molt més coparticipatiu, molt més interactiu amb les escoles que allà venen, però s'arriba on s'arriba en funció dels diners disponibles, com podeu pensar. De fet, l'Aula Museu Carles Salvador, l'únic aspecte al qual no hem pogut accedir d'una manera mitjanament satisfactòria ha estat en allò que preteníem que allò fos un centre de recerca, que allà vinguin a fer-se estudis, fins i tot tesis doctorals o tesis de llicenciatura sobre l'obra de Carles Salvador. Això naturalment implica dificultats, per descomptat implica dotar de beques per als quals no hi ha recursos, i per altra banda això es pot també reemplaçar a través d'una iniciativa recent que ja està molt avançada, i és de digitalitzar el fons més important, sobretot el manuscrit i el mecanoscrit de Carles Salvador, tots els manuscrits, tots els mecanoscrits, digitalitzar-los
i estan en el repositori, inclosos dins del repositori de la Universitat Jaume I, i per tant tenen també una altra projecció que fa que de molts aspectes no cal anar a Benassal. I bé, nosaltres tenim establert, primera, l'aula museu aquell actua de cara a la societat, fonamentalment de cara als col·legis, val a dir que des de les comarques centrals, ara mateix no vos podria dir si hi ha hagut visites, però per descomptat de totes les comarques del País Valencià, les visites són sistemàtiques, són constants, d'escoles, val a dir que això li dona tot un altre aire a la ciutat. En aquelles visites tenim disposat uns materials didàctics, així, tot això que vos havia portat així, així en teniu unes mostres, val a dir que aquesta ja és la segona edició de la qual hem fet 10.000 exemplars. Vam fer també un vídeo sobre l'obra de Carles Salvador. Naturalment tenim una col·lecció de publicacions de Carles Salvador, de la qual així tinc ara mateix, no sé si anem per el 8 o el 9, d'una biblioteca que li he dit Carles Salvador. Tot això hem de fer miracles per poder-ho portar a la impremta, com us podeu imaginar, i fins i tot hem participat i participem constantment amb altres institucions, per exemple, vam muntar amb l'Escola Valenciana i amb altres, ensenyar valencians d'edificis, tota una transposició que ara ja no me puc allargar més, com col·laborar, per exemple, també amb la Universitat Jaume I en una obra sobre l'edició, un treball sobre Enric Soler i Godes, etcètera, etcètera, etcètera. En fi, això és a grans trets el que pretenem, el que fem, el que estem fent, i per tant després qualsevol detallet que sigui necessari, però ja me n'he passat altres menys. Gràcies. I finalment, a la meva dreta, a la vostra esquerra, el senyor Pepe Pallà, director de la Casa Azorín de Monòver. Pepe. Buenos días, bon dia. Me alegro mucho de estar hoy aquí en esta primera jornada dedicada a Enric Valor, aunque sé que ha habido anteriormente muchísimas conferencias e historias sobre el tema de Enric Valor. Yo creo sinceramente que todo lo que se haga sobre Enric Valor es poco. Y lo digo desde el convencimiento de que ha sido un autor que ha dedicado su vida y su obra a lo que realmente él defendía y que por lo tanto merece todo nuestro respeto. Con respecto a Azorín, no he encontrado muchas cosas referentes a Enric Valor, también es cierto que no me ha dado tiempo a profundizar más. Sí que he encontrado muchísimas conexiones de los amigos de Enric Valor con respecto a Azorín, empezando por Adolf Pizcueta. Adolf Pizcueta podría tener cosas a favor o en contra del señor Azorín, pero decidió recibirnos en su casa, fuimos a su casa, nos donó una serie de cosas, posteriormente vino a Monóvar, conoció el museo, nos donó todo lo que tenía de Azorín, excepto dos tonterías que están en la Biblioteca Valenciana. Si miráis el listado de todo lo que tiene la Biblioteca Valenciana, veréis que tiene de todos autores del 98 menos de Azorín, porque todo lo de Azorín lo donó a Monóvar, a la Casa Museo. También es cierto que gente como Sanchis Guarner, a través de las cartas que le mandaba John Fuster, empezó a conocer el libro de Cañís y Cañizares de Monóvar, que está hecho por el hermano de Azorín, por Amancio Martínez Ruiz y por Joaquín Amo, que era el onque Cañís de Monóvar y que escribían ambos en un periódico de Monóvar, turnándose para poder llegar a hacerlo de Cañís y Cañizares, que según le dicen las cartas de 1954 de John Fuster a Sanchis Guarner, es un punto de referencia sobre el valenciano y sobre cómo hay que estudiarlo, etcétera, etcétera. Bueno, Azorín y Cataluña es una historia y Azorín y la Casa Museo es parte de esa historia, os explico. Azorín fue el primer enviado por el diario ABC a hacer la entrevista a los más eminentes intelectuales catalanes en 1905. Entrevista a Domènec Montaner, a Puig i Cadafalch, a Gaudí, al Conde Güell, a Prat de la Riba, a Montaner, a todo el mundo, a Narcís Oller, etc. Y sobre todos ellos va haciendo una serie de artículos.
Posteriormente, bueno, Azorín por supuesto conoce a Pi Margall, Azorín está súper vinculado al tema Cataluña por varias razones. Primera y principal, porque colaboró con más de 200 artículos en Diario Barcelona. Segunda, por su conexión a los Maragall. Leoncio Mira, que era Leoncio Mira era el padre y la madre de Pascual Maragall, era de Monóvar. Y la madre de Azorín también era de Monóvar, y Azorín tuvo muchísima entrada, primera porque conocía a Joan Maragall, el poeta, y fue el primero que les apoyó para poder trabajar allí, tanto a él como a Gabriel Miró. En segundo lugar, Azorín colaboró en el diario La Vanguardia desde 1910 hasta 1918 de manera regular. Y luego La Vanguardia siempre ha seguido a Azorín de una manera exhaustiva. Si os metéis en la web de La Vanguardia .es y ponéis Azorín, veréis que hay miles de referencias. Le hacían un seguimiento casi permanente. A mí me ha llegado a sorprender cuando luego lo he visto y he trabajado en eso. Y la verdad es que es un seguimiento absoluto sobre todo lo que huela a Azorín. La Vanguardia lo hace y lo respeta. Es más, nosotros hicimos una exposición sobre Azorín y La Vanguardia donde queda muy clara la relación de Azorín. Y luego también tenéis que saber que en 1924, en plena dictadura de Primo Rivera, Azorín firma un manifiesto a favor de la lengua catalana, donde está también firmado por una serie de escritores españoles y de intelectuales de la época, entre ellos está desde Manuel Lazaña a Pedro Sainz, Azorín, Gregorio Marañón, Ángel Usoriz Gallardo, etcétera, Pedro Mata y tal. Y luego les contestan a Angel Guimerá, a Peles Mestres, Fitzateo Ruiseñor, todos los catalanes agradeciendo esa defensa de la lengua catalana que hacen ellos. Con independencia de esto, por Monóvar han desfilado, porque el tema de Azorín y Cataluña siempre ha sido una piedra de toque, han desfilado infinidad de personalidades, desde Mireia Freixa, Joan Bassegoda, Francesc Bombona, Rafael Alemany, Joaquín Molas, Fernán Torré, Manuel Vicent, Miquel Arberola, Josep Piera, Pascual Maragall, Artur Quintana, el propio Ador Pizjueta, Cacho Viu, Joan Anton Maragall, Núria Cádenas, Eliseo Climent, Joan Francesc Mira, Carmen Riera, Isabel Clara Simón, Jesús Huguet. En fin, podría hacerlo súper exhaustivo. ¿Por qué? Porque entre los fondos que tiene Azorín, tiene una bibliografía muy selecta. Azorín tiene, en la Casa Museo Azorín hay 18.500 libros, 6.000 artículos que publicó Azorín, 8.500 estudios críticos sobre Azorín y su época, unas 3.000 cartas, no todas originales, por supuesto, una buena hemeroteca, un buen archivo de la palabra, y la gran ventaja es que la biblioteca personal de Azorín está llena de anotaciones, subrayados, comparaciones y juicios críticos, que hace que la gente tenga por obligación que acudir allí, porque esos libros, aunque estén en otra biblioteca, no tienen esos juicios críticos que el propio Azorín emitía, y que lo hace para sí, es un taller de trabajo, por lo tanto él está trabajando para sí, al margen de al margen de cuestiones de censura, que luego quiere sacar el artículo y le pueden cortar o lo que fuere. O había cosas que no podía decir en España y lo decía en la prensa de Buenos Aires. De cualquier modo, fue el propio Azorín el que decidió, Azorín no tuvo hijos, y fue él el que decidió que todo su legado pasara a Monóvar. Y además se pusiera a la para la investigación, y es nuestro fuerte. Nuestro fuerte siempre ha sido la investigación, las exposiciones, el tema de las actividades en torno a Azorín y a cualquier otro autor. Hemos hecho actividades de Unamuno, de Juan Ramón, de Valle Inclán, en fin, de casi todos. Y luego también lo verdaderamente importante con respecto a Monóvar es que Azorín hizo un entramado jurídico para que, pasara lo que pasara, siempre estuviera su legado allí permanentemente en Monóvar. Fuera amparado por el Ayuntamiento, por la Fundación Caja Mediterráneo, por quien fuere, pero desde luego lo hizo muy bien pensado y muy bien asesorado, creó un patronato para que velara por aquello y lo tuvo muy claro desde el primer momento. Él perfectamente podría haberlo dejado en Madrid, pero decidió que fuera en su pueblo natal y en la actualidad un milagro que está apareciendo sobre Azorín es algo muy curioso, algo que nadie pensaba porque el año que viene se conmemorará el cincuentenario de la muerte de Azorín. Lo verdaderamente importante en estos momentos de Azorín es el tema de las traducciones. De Azorín hay tres libros traducidos al valenciano. Valencia, que se hizo en Valencia, luego está Agenda, que lo hizo el Ayuntamiento de Monóvar, y El Malal, que lo hizo el Ayuntamiento de Petrer.
Aquí habla de toda la novela, transcurre todo precisamente en Pedrero. Verdaderamente, lo importante de Azorín es que se están ahora incrementando el número de libros en Valencia, y luego también lo importante es que se está traduciendo al serbio, al noruego, al japonés, al chino, al inglés, al italiano, algo que ni el propio Azorín jamás hubiera podido soñar, estoy completamente seguro. Al griego, por ejemplo, Doña Inés, pues nadie lo piensa, o La isla sin aurora de Azorín, que apenas nadie la ha leído en España, pues está traducida ahora, recientemente al italiano. Entonces eso ha sido una verdadera sorpresa para todos, y lo hubiera sido, por supuesto, también para Azorín. Yo solamente lo que quiero aprovechar es para decir que esto formo parte también de ACANFE, que es la Asociación de Casas Museo y Fundaciones de Escritores. En toda España hay unas 120, y en estos momentos en ACANFE hay unas 60 inscritas. Escritas, y aquí hay de todo tipo, vamos, de gallegas, de catalanas, de andaluzas, en fin, de toda España. Y yo creo que la fundación, que la futura Casa Museo de Henri Valor, pues por supuesto debe de ir adelante, y por supuesto desde ACANFE, desde la Casa Museo y desde los que estamos aquí, por supuesto estamos a vuestra entera disposición para apoyar cualquier tipo de proyecto de estos, porque creo que va en beneficio de la comarca, va en beneficio de la provincia y va en beneficio de la comunidad, y por supuesto va en beneficio de Castalla. Yo creo que Castalla debe apostar fuerte por este proyecto. Hace dos años asesoré a la Casa Museo de Gabriel Miró, a la nueva Casa Museo de Gabriel Miró, que está en Boló. El alcalde era un entusiasta del tema, tenía 500.000 problemas para poder llevar aquello a cabo, y hoy en día es una realidad. Y paso la palabra. Molt bé, doncs després d'esta primera roda d'intervencions, no? Jo crec que una cosa queda absolutament clara, i és com allà on hi ha una casa museu en honor a un escriptor, doncs hi ha la vinculació d'un poble, no?, a una marca i a un circuit cultural. Monòver és el poble on hi ha la Casa Sorín, ho sabem tots, no? Sueca és el poble de la ciutat de Joan Fuster, Benassal, és un poble, segurament, el nom del qual a mi no sonaria de res si no fora perquè és el lloc de referència per a l'obra i per a la figura de Carles Salvador. Castalla, per a mi, és el poble del senyor Henri Valor. No? I jo crec que avui, i ara parlo en nom de la universitat, ja s'ha dit per part de totes les cases museus que hi hauria la disponibilitat o la mà estesa a col·laborar o a aportar, a crear sinergies, i jo estic autoritzat avui així per a fer-ho també en nom de la Universitat d'Alacant, i després ja en petit comitè i avançaré alguna cosa que ha passat esta setmana en rectorat de la Universitat d'Alacant. Hi hauria jo crec que, com que el projecte és just i necessari, hi ha la disposició per part de tot, i això volem fer-ho arribar així a Castellet per tirar el projecte endavant, però ara com ara sóc jo també, si descartem cartes, jo crec que hem d'evidenciar que és un moment cert, no? L'última volta vam estar així, el senyor alcalde ara preguntava, dic, com és que no està, no? Li dic, estava a Mallorca i tinc entès que està el regidor de Cultura, així, no? I clar, és un moment zero en què tot el que direm així no valdrà per a res si no és que es recull i es concreta després en projectes concrets. Però jo crec que és el moment més preciós de qualsevol projecte cultural, el moment en què, per dir-ho a la manera del poeta, tot està per fer, i precisament per això tot és possible, tots els camins es poden dissenyar. A mi m'agradaria que, ni que sigui com un acte de dir que sí que he de damunt la taula idees concretes per a utilitzar-les o per a no, aprofitant que tenim l'oportunitat de contrastar models tan diferents i tan distints entre si mateixos, voldria demanar-los, i després, si voleu, organitzem una mica de conversa i que tot el món pugui intervenir, demanar-los en aquest camí per fer-hi que tot és possible, quina carta als Reis creu que es podria demanar per a un model com el de futurible, com el de Castalla, amb una hipotètica casa museu Henri Valor, que en fi, que té la Generalitat implicada, l'Ajuntament, i on podríem participar des de la universitat i des de tants llocs, quins enfocaments, no? Clar, els vostres són uns models específics en què hi ha unes famílies i hi ha uns llegats que s'han de gestionar, en el cas de Sueca era evident, així en principi hi ha una casa de Pelà, que és el número 24 del carrer Major, que vam tenir l'oportunitat de visitar l'altra volta amb l'alcalde, i en fi, això pot ser un problema perquè no hi ha llegat o pot ser una font d'oportunitats.
quins punts forts creu que hauria de tindre, quins plantejaments, llançar idees, de dir, bueno, val la pena contactar una família, buscar un llegat, contactar, comentar-me l'altre dia telefònicament amb autors, quanta obra plàstica hi ha en aquest país al voltant d'Enric Valor, de les rondalles, del cicle de Cassana, no seria segur, en absolut difícil, demanar una donació d'una exposició permanent a la Universitat i a Puc Amalçaró, que faria sessió de projecte Paisatges de Valor, que per cert, en aquesta casa es va estrenar l'any del centenari, no? I, en fi, no ho sé, jo crec que hi hauria una col·laboració desinteressada. Cap a quines dianes penseu que s'hauria d'apuntar, quins punts forts hauria de tenir el projecte i quins errors no convindria que els gestors responsables ja faran el que voldran, naturalment, però no haurien de cometre. No? Us demanaria per això una pluja d'idees, no respecte del model que coneixeu bé, sinó si ara estiguereu en la pell d'haver d'assessorar un projecte per a Enric Valor, Castalla, un edifici amb les característiques que té el número 24 del carrer Major, què aportaríeu des de l'experiència de gestors de cases museus com les actuals i quines entitats creieu que haurien de ser de referència obligada per a la creació de sinergies? A mi, jo voldria, abans d'anar a dinar, parlar de com existeix un espai cultural d'Enric Valor, que hauria de tenir un ancoratge així, com hi ha un premi Enric Valor de la Diputació d'Alacant. I ara dic una cosa que vull dir, si no després no se m'oblidarà, però un premi que no té una gala de lliurament, com sí que la té, per exemple, el Premi Azorín, a pesar que molts anys es venen molt més llibres del premi, no és una competició això, però jo crec que hi ha l'oportunitat de, si no hi ha una gala organitzada com si hi ha una gala de l'Azorín, per què no una gala a Castalla i que se li doni tot el relleu que se li ha de donar al Premi Enric Valor? Jo tinc un capaç d'idees així que vull abocar, però no em toca a mi abocar-les, m'agradaria que ho feren els autèntics, en fi, intel·lectuals amb experiència de gestió en el sector. Els directors de les cases museus o de les fundacions, Carles Salvador, Joan Fuster, Azorín, quina pluja d'idees regalarien als futurs gestors d'una casa museu en Enric Valor així a Castalla? Fem el mateix ordre que ho havíem fet. Doncs comença Francesc Pérez Morado. Jo crec que en definitiva el model que recomanaria, malgrat les dificultats que hem conegut i que coneixerem, el model que recomanaria seria el que s'ha seguit, en fi, en les circumstàncies s'ha seguit a Sueca amb la casa, amb l'espai Fuster. En definitiva, hi ha una institució gestora, que és l'Ajuntament, hi ha un local, que en aquest cas és un local que s'hauria de definir i dissenyar d'acord amb un projecte d'explotació de la figura, d'explotació, no s'entén més, és no la paraula de la figura de la figura de valor, pensant en les escoles, pensant en les edificis culturals, pensant en tot això, i després una vinculació molt estreta en la Universitat d'Alacant, la qual ja ha treballat en aquesta direcció des de molts punts de vista. Tot això vol dir crear una estructura no massa complexa, en la qual les decisions errònies o correctes siguin adoptades per poques persones, perquè si no tot això es complica, grans fundacions que s'han de reunir una vegada l'any, en la qual participa no sé qui, després aquella institució canvia el representant o no assisteix o no sé què, tot això són complicacions enormes, i més que en un cas que s'ha de dir, en aquest cas és també per fortuna senzill, el cas que es planteja a Castalla. Per tant, jo diria això, vull dir, crear un organisme de gestió molt, molt, molt simple. Els eixos han de ser l'Ajuntament, que ha de ser una representació de la Universitat d'Alacant, en el cas de València, la càtedra vostè, però siga el que siga. Basar-se primer que res, per el que entenc, en rebre l'Ajuntament la donació de la casa per part de la Generalitat Valenciana, crec que aquest és un procediment que encara no s'ha acabat de complir, si no estic encertat, descarto això, i després començar tot el que s'hagi de fer, les obres, diríem, d'aquest edifici, ja pensant en un projecte didàctico, cultural, tot el que ho van dir. Però realment això jo ja li ho havia dit a la
professor Borja, perquè és una manera d'aprofitar. Jo pensava, a veure, si em trobaran en aquesta situació, què faria? Mentres, veure què hi ha, veure què puc replicar. Pensava, bueno, a veure, l'Acadèmia d'Ensenyament de la Llengua va fer una exposició sobre valor. Pot haver materials que estaran emmagatzemats i fàcilment parles de l'experiència que has mostrat. Nosaltres hem col·laborat en exposicions i després hem dit, bueno, les fotografies ampliades, o sigui, que ja no les voleu, donem-les, no? O per exemple, la col·lecció d'art, donació d'artistes com a contribució als fons de la casa, i jo se m'ocorria, jo que sé, doncs, totes les editorials que han treballat sobre valor. No hi ha els exemplars, sinó que se poden haver originals de cobertes, per exemple. Jo el Tàndem va fer moltes edicions, molt d'això. Tot això poden ser, jo diria, pensant en projectes relativament senzills, ja que el públic en bona part ja hem dit serà escolar, tot això, i molt visuals i molt accessibles. Hi haurà la part d'investigació i tot això tindria més la part ja en la qual participa l'intervé, sobretot la universitat. Però jo crec que això seria una bona manera de començar. Sí. L'inici de la Fundació Carles Salvador divergís un poquet del punt de partida de la que ens estem plantejant. Això és important, tindreu en compte, vaja, només per al que després es pugui aprofitar. Així es tracta, i evidentment això és interessantíssim, de recuperar o de rellençar la imatge que Castalla és Enric Valor, que el Castalla és la vila d'Enric Valor. Què disposem al respecte? Tal com fa l'efecte que interprete, així no teniu, ja no queda del seu llegat personal, propi, familiar, sembla ser que així que no hi ha res o quasi res fora de la casa. És importantíssim de la casa, naturalment. La primera cosa que s'ha de fer és aclarir en quines condicions legals està la casa. Clar, i és a partir d'ací quan es munta. La Fundació Carles Salvador, com he dit, es partia d'una altra cosa, es partia d'un llegat ric, no sé si riquíssim, en qualsevol cas continua enriquint-se. Per exemple, fa un parell d'anys, tot un fons importantíssim del Ratpenat, d'excursos justament arran del qual vam muntar aquella exposició i vam fer el catàleg, d'Enric Matalí, tota la documentació que Enric Matalí, un gran ajudant de Carles Salvador en excursos famosos del Ratpenat, no? De l'any 49 fins a l'any 76-77, va enriquint-se, com ara mateix acabem de recuperar també un altre manuscrit emblemàtic, que és La vida nova, l'espècie d'autobiografia de Carles Salvador. Dir que el teníem, partíem d'un llegat ric que a més va enriquint-se. Així sembla que això no ho tenim. Per altra banda, la casa de Carles Salvador, no la casa Pairal d'Allà ni de Bontros, però vaja, la casa darrere en la qual ells tenien i tot, està allà en stand-by, a veure què fem d'ell. És dels seus hereus, naturalment, quan la fem. Però per ara, per fortuna, la casa aquella no hem necessitat recórrer als serveis que es poguera prestar. Per què? I així ve l'altra xicoteta d'indiferència. Nosaltres disposem d'un antic hospital, un hospital gòtic, un edifici gòtic, no, tampoc espereu res presumptuós, l'Hospital de la Mola, de Benassal, que l'havia fet uns poques anys, que l'havia restaurat tot la Diputació, però ningú no sabia què fer-ne. I aleshores l'Ajuntament l'ha prestat, és l'aportació de l'Ajuntament a la Fundació Carles Salvador. Bé, això són les diferències que hi ha d'una a l'altra. Pel que respecta als mecanismes de funcionament, jo entenc que cal, que és important constituir una fundació. No ho sé si serà a Sueca, amb la responsabilitat de l'Ajuntament és prou, podria, no és que sigui imprescindible, però segurament Sueca hi ha d'una altra dimensió, una ciutat amb una altra dimensió, per descomptat de la de Benassal i en bona part també de la de Castalla, i per tant deixar-ho només en mans de l'Ajuntament, després tot el control, el seguiment, la dinàmica didàctica, que és la que ens interessa, no? No solament la de dipositària, allò no ha de ser una casa allà més o menys morta, sinó que rellança les activitats, la projecció cultural de cara al país d'Enric Valor en el vostre cas, jo no és que, clar que ho pot fer l'Ajuntament, sense cap dubte, però crec que tenim sobretot la universitat a la vora i tant
Doncs en eixa fundació seria molt, el que jo entenc, una fundació, fora important de constituir una fundació amb eixes dues branques. Si s'afegia, que jo també ho entenc, pel que representa moral, perquè els drets que puguen tindre, la família d'Enric Valor, doncs estaríem parlant també d'uns perns d'una estructura organitzativa més o menys com la de Carles Salvador. Segurament jo plantejo això perquè, clar, és una experiència que ens va fantàsticament bé, que fins ara ens ha servit moltíssim, etcètera, etcètera. I a partir d'ací ja no s'ha de complicar més, això també estic d'acord, però cal tenir en compte que aquesta societat, per fortuna, disposa d'una altra xarxa cívica interessantíssima. La primera cosa que es ve al cap, per descomptat, és l'Escola Valenciana, que no cal dir com és al respecte. La Fundació Carles Salvador, la Museu Carles Salvador, és la seu oficial de Maestratiu, que és una de les entitats constituents d'Escola Valenciana. Allà, la Fundació Carles Salvador és la seu oficial del PON, que és una altra entitat que aglutina tots els escriptors en català de totes les comarques del nord del País Valencià. Vol dir que no els ho hem demanat nosaltres a ells, són aquelles entitats les que han vingut perquè veuen que allò té una altra dinàmica i, per tant, en aquest sentit, la seva projecció per a aquelles comarques està garantida, és automàtica. No dic que aquelles entitats, com les que acabo d'esmentar, han de formar part d'aquella hipotètica fundació, no, perquè aleshores sí que hi entraríem en l'assemblearisme, que no és operatiu, entenc. Però segurament partir d'aquesta organització mínima, que a més li dona una estabilitat, una legalitat, i a partir d'ací de l'altre tema importantíssim, decisiu, del suport econòmic, que si voleu també podríem parlar. Bueno, evidentemente queda mucho por hacer, pero yo creo que los retos están para eso, para cogerlos, abordarlos y llevarlos adelante. Yo creo que por supuesto hay que hacer un proyecto museístico de la Casa Museo, hay que aprobarlo, hay que señalizarlo, hay que buscar el mobiliario, hay que buscar lo que fuere, y todo eso tiene que ser a base de una concienciación total y absoluta del Ayuntamiento de Castalla y, por supuesto, de implicar a la familia, implicar a todas aquellas personas e instituciones que han tenido algo que ver con el señor Valor. También, por supuesto, hay que buscar nuevos apoyos económicos, como puede ser proyectos en común, es decir, no necesariamente tiene que ser que la gente aporte dinero a la casa a ciegas, no. Eso puede ser proyectos comunes o entrar en un congreso internacional que se haga aquí sobre Enric Valor, donde distintas instituciones ponen dinero, que es lo que nosotros hacemos. Es decir, no creáis que todo lo que hacemos de Azorín lo asume el museo, ni mucho menos. También es cierto que la Casa Museo Azorín tuvimos la previsión de que en 1989 compramos los derechos de autor e imagen de Azorín a la familia, precisamente para evitarnos líos de cara a un futuro. Y nos ha dado un muy buen rendimiento porque todo lo que se edita en torno a Azorín revierte en la parte proporcional en la Casa Museo. También, por supuesto, hay que crear el caldo de cultivo apropiado aquí en Castalla, bien sea mediante concursos de pintura, de narrativa, de artes plásticas, de lo que fuere en torno a Enric Valor, porque hay que concienciar a la gente de aquí y eso es una labor, por supuesto, también con los profesores. Y también me gustaría, al margen de la Universidad de Alicante, que por supuesto es fundamental, es un pilar fundamental, me gustaría también votar también por el CEFIRE, por el CEFIRE de Alcoy, por el CEFIRE de Delta. ¿Por qué? Porque Delta Petrer me refiero. ¿Por qué? Porque es fundamental su labor a la hora de que un grupo de profesores pongan en marcha una web quest, pongan una web a favor. ¿Por qué? Porque ellos tienen la capacidad didáctica de que aquí, por ejemplo, hicimos uno sobre Azorín y yo me siento muy orgulloso de haber trabajado con los tefires. El cine que vio Azorín y el otro es Azorín y el 98. Pues el cine que vio Azorín, por un lado, explica el cine de la época de Azorín, que no es solamente Azorín, es Valle, Pío Baroja, es toda la generación, y luego acaban los alumnos haciendo con el profesor un guión de cine a su modo y a su manera, que no necesariamente tiene que ser sobre Azorín.
o bien lo de Azzolini el 98 es cómo era la generación en aquel momento, cuál era la situación de España en aquel momento y cuál es la actual, es un paralelismo. Todo eso juega siempre con el profesor y este tipo de cosas son como cuestionarios que te llevan a trabajar en equipo con los profesores. Yo creo que ese caldo de cultivo es fundamental. Y en fin, y volviendo al tema de, y sobre todo poner en valor, Henri Valor, a la redundancia, en el sentido de que la red de museos de escritores, donde por ejemplo está Joan Maragall, ¿por qué? No porque Joan Maragall vaya a tener los mismos investigadores que pueda tener, yo que sé, Menéndez Pelayo, no, sino porque todos unidos, aparte de las ayudas que cada autonomía nos pueda favorecer, pedimos ayudas al Ministerio de Cultura, pedimos ayudas a otros organismos que nos permiten, o hacemos proyectos de cara a Europa, donde tienes que contar con dos casas museo de aquí, más una casa museo o una universidad francesa o italiana o de Inglaterra, que te permite entrar en los fondos europeos, lo cual te permite como un valor añadido a la hora de conseguir las cosas. También es verdad que quien estudia la época de Joan Maragall está estudiando la época del 98, con lo cual investigadores que vienen aquí, investigadores que luego pasan a Monóvar o viceversa, o a la Casa Museo de Unamuno o donde fuere, ¿no? Os lo vengo a decir porque todo este tipo de cosas lo que hace es apoyarnos. No es lo mismo que pida una Casa Museo por un lado, porque por ejemplo, hay un tema ya curiosísimo, Valle Inclán tiene dos Casas Museo, una en Villa García de Arousa y otra en la Pobla del Caramiñal. El señor Unamuno tiene dos casas museo, una en Salamanca y una en Fuerteventura. Juan Ramón Jiménez tiene la casa natal más la casa museo en sí, etc. Lo vengo a decir porque si cada uno de ellos pide, es más fácil pedir en conjunto, porque beneficia a todos, porque se hace un vídeo en común, porque se hace una guía de ruta, un libro de rutas culturales o literarias en común, y todo eso favorece a todos. Y creo que es una manera de caminar. Pero, por supuesto, el tema económico es decisivo y coincido plenamente en que tiene que ser un grupo pequeño, selecto, con experiencia, que luego esté respaldado por los ayuntamientos, por la fundación o por lo que fuera. Molt bé, mentre parlava en Vicent, Paco diu, a propòsit d'això vull dir una cosa de seguida. Pues fem una cosa, acabem la roda i ara ja, si us sembla bé, obrim i que qui tinga coses a dir demana el torn de paraula i ens anem entenent. Paco. Bé, jo volia fer un comentari al que ha dit Vicent. Jo no soc jurista, però el terme fundació s'ha utilitzat per a moltes coses que no són fundacions. Una fundació ha de partir d'un llegat econòmic, entre altres coses. El cas que es pugui valorar, que és una persona que jo deixe tants diners o una col·lecció d'art que se pot avaluar en tants diners per a fer tal cosa. En el cas que estem parlant d'Henri Valor, per desgràcia, tot això no existís. Existís un edifici que és en definitiva és la Generalitat, estarà donant-se a l'Ajuntament, però no hi ha cap llegat que tu puguis dir que no hi ha res econòmic com a base d'això. Per tant, això queda invalidat. Jo crec que la fórmula, evidentment, és molt bé el que volia dir, Vicent, però el que passa és que el terme de fundació, jo crec que ni jurídicament ni terminològicament és adequat. Jo crec que s'ha de constituir un museu que entri en la xarxa de museu de la Generalitat, perquè això pot donar recursos, en un patronat, del qual estarà representada la Universitat d'Alacant, estarà representat totes les institucions que s'encuen d'això, la família i tal, reduït, però un patronat. Això vull dir que ja no és la mateixa d'això. I estic malgrat molt sentir la intervenció de José Pallà, perquè realment l'experiència és molt anterior a la nostra, i és una intervenció i una experiència molt valuosa. Segons si fos, jo vaig ser amic del senyor Piscueta i no sols no teníem res en contra d'Assolini, sinó que era un gran partidari d'Assolini i me parlava, mira, de vegades. Me deia, no, és que quan vaig, el meu nebot m'ha de portar a Monóvar perquè he trobat unes pràctiques que no trobava, una carpeta, no sé què. I vull dir que l'experiència d'Assolini i de Monóvar és de gran importància. Tot el que ell ha dit sobre això, de la vinculació, igual que dic això, el museu s'ha de registrar de seguida que sigui possible en la xarxa de museus de la Generalitat, perquè això dona els recursos pocs, no sé què.
tot el que sigui ampliar, vull dir, les connexions, tot això és evident, és evident. I simplement volia puntualitzar això de la Fundació Mequiu, que no, si s'ha de fer una estructura legal, és evident, però que ha de ser operativa, simple, i que no, i que el que ha dit, jo no, clar, no puc conèixer en detall, el que ha dit allà de l'habilitat d'assolir-ho i l'assessorada per a preservar tot això, em sembla important, i he recollit i he apuntat tot el que ha dit sobre vincular els drets d'autor i d'imatge per la persona en qüestió a l'institució que pretén, en definitiva, projectar cap al futur i aquesta figura i aquesta imatge, perquè això, entre altres coses, té un interès material, té un interès d'això. Les famílies, totes les famílies són respectables i tot això, hi ha algunes que tenen més interès per la persona, hi ha escriptors, com el cas de Fuster, que no tenen família, hi ha altres, com diu Vicent, que ha tingut algunes peripècies, o altres branques, ja s'ha extingit, en fi, tot això, bé, tot això, en cada cas s'ha de valorar com és. Però tot el que sigui donar institucionalitzar el futur, el diu d'una manera poc literària, però crec que bastant exacta, institucionalitzar el futur és preveure possibilitats de fracassos. Molt bé, ja veig pel públic que s'anima la cosa, que hi ha sol·licituds d'intervenció. L'havia demanada des, ja diu el professor, el doctor Braulio Montoya, que al qual de més a més hem de felicitar com a flamant, nou membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, i que de més a més, per si de cas alguna sala no coneix, cosa que estime improbable, doncs director de la delegació de l'UQIEC a Alacant, precisament hi ha una biblioteca en Rivalor. Un honor que estigui així, Brauli, doncs, si vols, tens la paraula. Precisament per això volia parlar. La delegació d'Alacant de l'Institut d'Estudis Catalans té la seva imatge, diguem, en el web que tenim, és Enric Valor i l'Escola de Comerç, on ell va estudiar, que és on tenim la seu d'aquesta delegació. I vam formar la Biblioteca Enric Valor en 2010, que per cert vam invitar Joan Borja a fer la conferència inaugural, i a partir d'aquest any, 2010, vam fer una sèrie de tertúlies valorianes, que vam dir, cada mes una, Josep Daniel Climent va participar en una d'aquestes, el fill de Valor en una altra, i una de les idees que va eixir va ser la d'una fundació Enric Valor. Ara sentint a Francesc Pérez de Moragón, crec que hauríem d'abandonar aquesta idea i centrar-nos més en Casa Museu, i ja vam parlar d'això des de la delegació d'Alacant de l'Institut d'Estudis Catalans. A més, vull dir que Enric Valor va ser membre corresponent de l'Institut d'Estudis Catalans, i justament ara la biblioteca i arxiu de l'Institut d'Estudis Catalans està preparant un catàleg de totes les obres que té, i un dels autors que apareix per descomptat és Enric Valor, que té obres seues allí, no he investigat quines, però pot ser que hi hagi alguna d'interès. També a la Biblioteca Enric Valor d'Alacant, de la seu ciutat d'Alacant, tenim una petita vitrina amb algunes obres o alguna correspondència de Valor. Per tot això, el que vull dir és que a la delegació d'Alacant de l'Institut d'Estudis Catalans ens agradaria participar, no d'una manera fonamental, perquè tenim un pressupost molt limitat, però estar-hi presents en aquesta futura Casa Museu, patronat, se li diga com se li diga, però m'agradaria que ens tinguereu en compte a l'Ajuntament o qui siga que adopte el paper principal. Gràcies. Moltes gràcies. Un segon, perquè també hi ha una demanada. De tota manera, jo a mi m'agradaria fer una maldat. Perdoneu-me, obrir una picardia. Hem escoltat el doctor Brauli Montoya, president de la delegació d'Alacant de l'Institut d'Estudis Catalans. A mi m'agradaria també escoltar el professor Brauli Montoya, nou membre de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, perquè crec que seria una altra institució
que potser també s'havia de retratar en aquesta aventura, o com ho veus, Blauli? Bé, és molt fàcil. Ara mateix ha estat Verònica Cantó, ha presentat Josep Daniel Climent, que el tinc aquí al costat, i ja va fer l'exposició Enric Valor, també pel mateix any, me pareix que el 2010, que era es complien 10 anys de la seva mort, i per tant suposa que deu estar interessada en una participació. Parle una mica com una altra institució perquè encara no he pres possessió, per tant no puc parlar des de dins, però suposa que deu estar interessada. Verònica Cantó m'ha dit que se n'havia d'anar i per això no ha pogut estar present, però estic segur que haguera parlat en el mateix sentit, és a dir, quan més serem, més riurem. Si participa una altra institució, doncs millor encara. És que... Perdó, sí? És que em consta que estava Verònica, sí, i em consta de més a més que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua naturalment no podria deixar de donar un suport ben explícit, no? Ara després suposo que Josep Daniel també voldrà intervenir en aquest sentit. Perdoneu-me que ho fem en ordre també i perdoneu-me des de la taula, però com que hi havia paraules demanades, sí que volia que... No, simplement veniu de... Jo crec que el museu, la Casa Museu de Sorient té el suport de la Diputació, jo crec que de forma incondicional i no ha parat de tindre-lo en ningú moment. És fàcil que el tinga també de la SOD, del Ministeri de Cultura, a més de forma incondicional. I el problema que pot tindre la Casa Museu de l'Enric Valor és que les administracions més properes, l'Ajuntament sembla ser que sí que s'ha tirat a l'aigua, però la Diputació, que és una administració que pot donar molt de sí, pues no sé què és el que ha passat en l'època de Fabra a Castelló, a la Casa Museu de Carles Salvador, i és de suposar que Rus en ningú moment ha donat ninguna ventageta a la Casa Museu de Fustera a Sueta. Un poc que parlareu, que explicareu, perquè clar, no anem... És a dir, sí que està clar que l'administració autonòmica en aquests moments, és a dir, la Generalitat, és fàcil que estiga per la labor, però clar, la Diputació d'ací no crec que estiga per la labor. En el cas de l'Ajuntament, doncs, participat per Ciutadans, doncs, tampoc sé massa si estarà també per la labor. Bé, doncs jo ara us deixo perquè precisament jo crec que, i abans de les respostes, jo sí que com a moderador, jo crec que aquesta aventura serà precisament per la transversalitat i per la necessitat que tenim d'entendre que el patrimoni de les paraules no és ni de rojos, ni de blaus, ni de grocs, ni de carabasses. Més encara, i ara sí que, no sé, ara... Una cosa que no hem dit i que és bonica de saber és que a Benassal crec que està governant el Partit Popular, no? Això no tocava, però... Trobo que a Sueca ara és Compromís, que n'hi ha. Monover és el Partit Socialista, no? I en fi, no ho havíem d'explicar això, no? Hi ha hagut governs de totes classes. De la Casa Fuster, ara, en fi, n'hi ha aquí un poc on d'estar, però... Hi ha una intrahistòria que és curiosa de saber, la Casa Fustera, em corregirà si és així, però és a partir d'un acord transversal entre diferents partits polítics que la Generalitat governava pel PP solta tots els diners necessaris per una infraestructura important que hi havia allà. Però de tota manera, en fi, a mi m'agradaria que s'entenguera que les pàtries de les paraules van més enllà, no?, de les tendenciositats. I vull recordar, s'ha al·ludit també la Diputació d'Alacant, és la que dota el Premi Literari, ara com ara, millor dotat de tot el circuit contemporani de la literatura en català del País Valencià, que és precisament el Premi Enric Valor, i que l'Institut de la Cantina de Cultura, Juan Gilalbert, ha dinamitzat en col·laboració precisament així, no? en una altra cosa, és algun enganxó que tenim pendent que després comentaré. No? Però vaja, hem apostat per batejar tota la sinergia, no?, que es creen entre tots els centres d'estudis locals i comarcals, batejar això com l'espai cultural Enric Valor, perquè us dic una altra cosa.
No sé si tenim un nom, és a dir, una figura, una obra tan potent del sud. S'ha parlat de la... És que, clar, l'Escola de Comerç era l'escola on va estudiar el senyor Enric Valor. És que ara, en fi... És que la Universitat d'Alacant, si té un nom d'un estudiant històric, perquè, clar, la universitat és relativament jove, és segurament el d'Enric Valor. I jo ara diré una... per provocar i per encendre una mica també, que la Universitat de València tingui una càtedra Joan Fuster i que la Universitat d'Alacant no tingui una càtedra Enric Valor, que pugui ser la que dialogui amb l'Ajuntament de Castalla, posem per cas, per a tirar endavant un projecte com el que avui s'està insinuant, això entenc jo que era una deficiència, no una vergonya. Jo dic jo com a, estic així, en qualitat Universitat d'Alacant. La vergonya l'hem de resoldre. Vale? Jo crec que ho hem de fer transversalment i amb totes les forces polítiques, perquè la cultura, insistís, és un patrimoni que ha de ser transversal, si no, no eixirem de pobres. No sé si em tocava a mi donar resposta a això ara, però jo ho necessitava. Passa la paraula, perquè hi ha preguntes també concretes als membres de la mesa. Sí, això és molt oportú. Jo crec que he insistit en diverses ocasions en la qüestió dels recursos econòmics, perquè, clar, és així. Ara, quan es planteja la reacció de les institucions polítiques, se solen dur sorpreses. Preguntaven que si quan se va instituir la Fundació Cales Salvador, per tal al museu, què feia la Diputació. Aleshores m'anava Fabra, m'anava Bar. Pompeu Fabra. Estava pensant que justament... La... No, no, ara us ho diré per què. Perquè la... El senyor Alberto... Carlos Fabra, tant de Fabra... Bueno, Carlos Fabra. Quan li va... no és que vam anar a visitar el president de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè havia anat tot una mica junt, l'obertura a Castelló de la primera delegació de l'IEC a tot el País Valencià, la delegació a Castelló, i per tant vam anar, l'alcalde ens va rebre, que era Gimeno, ens va rebre el president en els màxims honors, com si fos pràcticament un ministre, baixant ell a la plaça, una cosa increïble, PP pur. El senyor Carlos Fabra, que per això està pensant en recordar-me el detall, home, aixina que Pompeu Fabra doncs, devia ser un familiar meu, en aquell pla, no? Pues ho dic perquè de cara a quan li van plantejar poc temps després el tema de la fundació i entusiasmats, fantàstic, això salvaria no solament Benassal, sinó els pobles del voltant, que allò està tan endarrerit i tant d'això. Ahir teniu 14 milions de peles, 14 milions de... encara fugint a la pela, 14 milions, no se m'oblidarà mai. Bé, fins ara ni un duro. Això, ni un duro. Alguna vegada quan han donat aquelles coses beques de no sé què per entitats que a l'Unió te donaven quatre molletes de no sé què, una moina que fa vergonya. A veure, què és el que vull dir amb això? Que bé, si te donen suport, encara que siga moral o legal o com siga, tingueu en compte que, per exemple, la seu de l'Institut d'Estudis Catalans a Castelló, la primera que he dit, és una seu que paga, que manté, que és de l'Ajuntament, no és de la Universitat. I això ho havia fet jo perquè m'interessava per damunt de tot. És més, ara mateix un dels edificis emblemàtics grans de Castelló, l'antiga Hisenda, que està en el cor de Castelló, que queda distribuït entre la Universitat i l'Ajuntament, tenim ja reservat una de les sales allí de les seus, sembla ser que serà digníssim. Vol dir que l'Ajuntament de Castelló, ara mateix no és el PP, clar, però fins ara ja ho sabeu, tota la vida ha estat el PP. I tanmateix, són l'Ajuntament del PP el que va obrir la seu de l'Institut d'Estudis Catalans i és el PP indirectament, a través del seu Ajuntament allà a Benassal, indirectament a través de la Diputació, que dia, encara que després no ens han donat un duro. Hem de ser realistes. La Fundació Carles Salvador i per tant l'Aula Museu, si ha resistit fins ara, és gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans. Això, literal. No solament la gent que som de l'Institut, que ens ho prenem com a cosa d'alta militància, sinó econòmicament, són els grans recursos provenient d'un institut. Per altra banda, ja vos ho podeu imaginar, absolutament, això sí que està retallat per Madrid, ja us ho podeu imaginar per què.
Però això no ens ha de desanimar. El que sí que ha de quedar clar, que de la mateixa manera que aquesta reunió ha estat convocada per X entitats, per cert, perdoneu-me, fa un moment he inventat Escola Valenciana i se m'ha passat el Centre Cultural Castellut. És que tantes coses, quan un parla en públic, està exposat a dir moltes necieses i en qualsevol, possiblement, i en qualsevol cas, sistemàticament fem grans oblits. Bé, bueno, torna a dir, això no hem de pensar que la, cap diputació ni cap d'això ens salvarà. No, mai. Hem de saber que aquesta cultura vostra, que és la cultura meva, la cultura de la pura militància, fora de la qual no hi ha res que funciona. I per això quan esmentem el Centre Cultural Castellú, l'Escola Valenciana, o tot el que vosaltres vulgueu, és perquè a la llarga han de ser o persones individuals, com ha estat allà a Benassal, és que és la pura veritat, i alguna de les persones individuals aquelles tan importantíssima, com era el professor Pere Enric Barreda, va i se'ns mor, no? Té una mort sobtadíssima, però què hem de fer? Aquesta és la pura realitat. Per tant, la iniciativa serà més interessant com més compromís posem nosaltres, el de la xarxa cívica. Amb això no vull dir que si no tenim un suport d'alguna de les maneres no anirà, però si no teniu res, almenys a Benassal teníem el llegat i tenim la decisió de la família, perquè aquell llegat es quedarà allí i fora digne, i la voluntat de l'Ajuntament de donar-nos suport legal, i ja era molt, i de l'Institut d'Estudis Catalans, que en la mesura, com pogués ser, aniria amb els 4 duros disponibles, aniria fortant endavant, i naturalment dedicant als altres hores i hores i viatges i tot, per descomptat, ja ho sabeu com. Bé, jo només res és dir, bueno, s'ha al·ludit d'això, a Rus, la Diputació de València no se li va demanar mai res, però me consta, per exemple, que la Diputació de València va comprar la biblioteca i l'arxiu, la biblioteca com a mínim, de la biblioteca, perdó, exclusiva de la biblioteca, de Vicent Andrés Estelles, per donar-la a l'Ajuntament de Burjassot, que estava en mans del bloc. Vull dir que aquestes coses són com ja s'ha dit, i de fet la Generalitat Valenciana, estant en el govern de la Generalitat, el Partit Socialista va adquirir la Casa Fuster, però després ja entra el Partit Popular, i el Partit Popular ha invertit allí una quantitat de diners, la Generalitat Valenciana en mans del Partit Popular, ha invertit una quantitat de diners que no sé calcular. En una particularitat, si es busquem ara en els pressupostos de la Generalitat Valenciana en tota l'època del PP, i tu poses Joan Fuster, no apareixerà mai la paraula Joan Fuster. Però això, a través de la Biblioteca Valenciana, a través de no sé què, han fet una inversió, jo què sé, containers d'aquells per a biblioteca, per a arxiu, biblioteca, no sé què, que costa no sé què, mobiliari, etc. Tot això ha estat anat a càrrec de la Generalitat Valenciana en època del PP. I en això acabaré. El PP municipal, fins ara, perquè com ja no tenen poder fora, però han de fer el que siga on siga. No han mostrat mai cap beligerància contra vostè, el PP d'Esquerra. Últimament estan això, jo que diria, simplement perquè ja no manen fora i també perquè hi ha una televisió que transmet els plens i per tant poden fer el que sigui. Però això no és, segons cada cas, és un cas. No, simplement per respondre a l'al·lusió de lo de Azorín, no és així com lo piensas. Es decir, la Diputación Provincial de Alicante única y exclusivamente patrocina con la Editorial Planeta el premio de novela Azorín, que en estos momentos es 45.000 euros y que anteriormente llegó a ser hasta 72.000 euros. Es cierto que se hacen galas, también se han hecho galas en Monóvar, pero no es más, es decir, la Diputación hasta ahí. No, o sea, por supuesto, cuando hacemos congresos internacionales, cuando hacemos cosas de alta alcurnia, pues evidentemente se suman, porque se lo pedimos, también es cierto. Por ejemplo, las últimas actas del Congreso Internacional que hicimos en Monóvar sobre Azorín y sus amigos, colabora la Diputación, que es quien asumió el tema del coste de las actas, pero nada más. Te puedo decir más, para que no veas que el tema político. Más ayuda que tuvo la Casa Museo de Cela, no la ha tenido nadie. La de Rosalía de Castro está cruzando la calle en Padrón. Ambas están juntas. A Rosalía de Castro le daban 8.000 euros al año y a la de Cela ni se sabe. Hablaban de más de 60.000 euros.
¿Qué pasó? Que de repente pues las cosas cambian y el mismo gobierno, porque allí sigue el mismo PP, de repente ahora va todo a Rosalía y al señor Cela le han cerrado la puerta. No te fíes solamente de la apariencia, te puedo decir más. Muchos, ha habido algún presidente de gobierno que por salir en la portada de algún periódico ha pagado 600.000 euros a la Casa Museo de Lorca y lo ha hecho. Es decir, los entresijos de todo el tema este son muy complicados. Y volviendo al tema de los hijos, hay casas museo como la de Torrente Ballester que se han inaugurado y han tenido que cerrarla por los follones que tienen los hijos de Torrente. Y de eso, y de casos de familias podemos hablar de muchos, empezando por la de Miguel Hernández. O sea, el tema es bastante complejo. No basta, y además hay ayuntamientos que en un momento determinado no valoran a un autor, a continuación lo valoran porque ven que los demás lo valoran, sobre todo cuando hacemos cosas fuera de España nos las reconocen muchísimo más porque piensan que, claro, ¿cómo es que Vargas Llosa se ha fijado en fulanito? ¿O cómo es posible que José Luis San Pedro venga aquí y se haya fijado en este y no nos hayamos fijado nosotros? Entonces, parece que no, por eso digo que hay que crear un caldo de cultivo para que la gente de Castalla contagie de esa simpatía por el personaje a todo el que venga. Ara tenim un problema, i és que són les 2:15, havíem quedat que les 2:15 doncs, era una hora prudent per acabar, però com a mínim jo sé que hi ha tres paraules demanades i si teniu la paciència i l'amabilitat, el que sí que podem fer és cedir-les. Crec que havia demanat la paraula de Josep Daniel Climent, d'ahir darrere hi havia, no sé si era Sergi, pot ser? És que no m'hi veig, no veig tres en un burro, no? Sergi, i hi havia també demanada la paraula per part del senyor regidor. Doncs, si us sembla bé, fem això, fem aquestes paraules i hi ha conclusions i vull tocar a Gaspatxo, suposo, no? Josep Daniel Climent. Sí, jo volia dir dues coses. La primera, que hi ha un acord de les Corts Valencianes del dia 13 de novembre del 2013 que insta a la Conselleria de Cultura i Educació una a que la Generalitat cedisca a l'Ajuntament de Castella la casa, perquè és propietat de la Generalitat i per tant va decidir. Jo no sé en aquests moments, imagino que el regidor ja tindrà informació perquè és un tema que fa uns mesos quan es va reunir encara no tenim clar. I a més també insta a que la Conselleria de Cultura ha de donar el suport tècnic i el suport, no parla d'econòmic, però tècnic sí, per a posar en marxa aquest museu. Per tant, la realitat que tenim és aquesta. Vull dir que és de veres que la Conselleria de Cultura mai ha fet cap acció i això penso que l'Ajuntament, que en principi és l'organisme afectat, sí que hauria de moure's en aquest sentit de cara a la Conselleria per a que posi en marxa el que li ha manat les Corts Valencianes. A més, vull també remarcar-ho pel que hem estat comentant, amb una aprovació per a la Comissió de Cultura per unanimitat. És a dir, tots els partits polítics van aprovar per unanimitat que cedirem la casa i que es posarà en marxa la Casa Museu en Ribagorça, Castalla, el 2013. Han passat ja uns anys, però no s'ha posat en marxa, però penso que això s'ha d'activar per ahir. I després la segona cosa, el tema de la casa, de la rehabilitació, del funcionament, tot això està ahir, però després també tenim una altra cosa, i és que avui en dia s'estan fent ja moltes activitats relacionades amb el Ribagorça que no tenen una cobertura, és a dir, les està fent Escola Valenciana, les està fent entitats que fan contacontes, trobades, etcètera, etcètera, i tot això està ahí i penso que això s'ha de posar en marxa, ha de tindre això puc de la Casa Museu o de l'Ajuntament de Castalla o el que sigui, perquè clar, no podem estar esperant a fer activitats fins que no estigui rehabilitada la casa, que poden passar 6 o 7 anys o 10 anys. I clar, això s'hauria de tindre, s'hauria de constituir segurament la Casa Museu o una fundació o un patronat o alguna cosa que també donarà cabuda a totes les activitats que s'estan fent i que les potenciarà. Això era. Bé, en primer lloc, presentar-me, soc Sergi, soc monover,
entre el meu bagatge personal està el ser exregidor de cultura del poble de Monòver. I avui vull intervindre per el tema de la política. Crec que quan més allunyada estigui la política d'aquests temes, molt millor. Crec que els polítics estem per a donar suport a totes aquelles iniciatives que es puguen prendre. Per tant, això, pregaria als polítics que quan més allunyats estiguen, en aquest cas de la figura d'Enric Valor, molt millor. Només han d'estar allà per a donar suport, encoratjar el poble de Castalla a que tiren endavant. Crec que és un deute que té Castalla amb el seu fill predilecte. I en aquest sentit jo crec que es trobarà a molts al seu costat. Entre altres coses, els monovers som descendents de, en gran part de Castellús. Només la guanyada general en aquest sentit és dir, com el professor Borja apuntava, és dir, crec que el projecte ha de ser un projecte molt transversal. El que s'ha de fer és generar sinergies i crec que la política no és l'element més adequat per a fer-ho. Moltíssimes gràcies. Val, estic d'acord en el que acabes de dir, en tot el que acabes de dir, i jo crec que, per lo que han parlat, tots els partits polítics de Castalla van posar en els nostres programes electorals, així tinc un company també, que pot donar fe d'això, que era una decisió de tots recuperar la figura d'Enric Valor per al nostre poble. Tots duien també la rehabilitació de la casa, entonces jo crec que no pot haver ningú problema perquè si tots estem d'acord, no té per què haver-ho. A més, tenim la sort en Castalla de tindre a persones del Centre Cultural Castellut que estan tan compromeses i que setmana a setmana fan totes les activitats per a potenciar la nostra cultura. Crec que tenim una base prou ferma i hem de posar-la en valor. I també comentàveu que ja van a fer-se aquest estiu algunes activitats d'Enric Valor que juntament en l'associació del casc antic ja van a fer-se en els parcs de formigó algunes escenes en grafitis d'alguns passatges de les rondalles d'Enric Valor per a engrandir un poc les rutes literàries que ja es feien, pues, teatralitzar-les i per als xiquets ja del nostre poble i ja un poquet més, començant per ahir, pues, després a Onil, Ibi, Viar, els pobles del voltant, començar a potenciar un poc les rondalles d'Enric Valor i poquet a poquet posar un poquet més per a recuperar la figura del nostre escriptor i res més. Encara hi ha una intervenció més per ell. Bon dia a totes i a tots. Soc Joan Puigalt, de la comarca de l'Horta Sud, i en cap la gran honra de pertànyer al Comitè Econòmic de l'Escola Valenciana. I volia fer alguna puntualització. Estic totalment d'acord, professor Pitarch, en que efectivament ho han de fer és que volen les coses, per el senzill efecte de voler, és a dir, deixar-se les institucions a banda no és possible, però tant polítiques com econòmiques, però ho hem de fer nosaltres, és a dir, que podem dir que la major part de finançació de les fundacions, encara que poden ser per mig de les institucions, són, diguem, volubles, són, diguem, inconstants. Per tant, el que hem de fer és consolidar allò que el que volem les coses i les institucions i les fundacions ho hem de fer en base al nostre, entre cometes, amateurisme. Val? I això seria una consideració. Com fer-ho? Pues, molt senzill. Una altra de les coses que es trobem, per exemple, en l'Escola Valenciana és que tenim el Sant Benet de que manen els nostres, és a dir, que tenim el que volem.
I això, fins ara, ha passat un any i no és veritat. És una altra de les coses que recolza algunes de les que haveu dit ahir des de la mesa i que és així. Per tant, què passa? I això aureola, i això, diguem, Sant Benet, juguen contra nostra. Com que teniu tot el que voleu i manen els vostres, pues, la conseqüència va germanat una cosa i altra. És a dir, que acabe. Ho hem de fer nosaltres. Els ingressos de les institucions són volàtils. Avui estan, demà no estan. Avui dona esta, demà no dona l'altra. El que hem de fer és, la major part del nostre manteniment, fer-lo nosaltres. I per això ho hem de fer entre tots. Res més. Molt bé, ara és quan està calenta la cosa, eh? I dona ganes d'afegir, però és una hora, jo crec que també, que prudent per a deixar-ho estar. Jo simplement volia agrair als membres de la taula, Vicent Pitar, Paco Pérez Moragón, Bebe Pallat, doncs, el fet d'estar ací i compartir la seva experiència en projectes no solament possibles, sinó reals, i que porten un rodatge uns més temps, altres no tants, però projectes que evidencien com la civilitat es construeix de la mà de les paraules i dels seus alquimistes, no? Els escriptors, i com els escriptors poden posar en el circuit, no? una realitat, uns referents, unes geografies. Crec que tots els que estem ací, o que hem compartit aquesta horeta llarga d'un matí de dissabte, podem estar ben satisfets de ser protagonistes de la mà de la paraula d'esta taula redona, no? del moment zero, no? del que crec que és un projecte que, precisament perquè Henry Falor té tants lectors, tants admiradors, té una projecció internacional traduïda a tantes llengües, és un personatge, perdoneu-me la broma, tan fàcil, de tant de valor que l'amateurisme estarà, i de més a més estic convençut que estaran, jo em veus en això potser, estarem d'acord, però permetrà a Sergi la broma lingüística de la política, és important, i ho són les institucions. El que no és important, i així no té, és el partidisme polític, així que ha de ser tots darrere d'un projecte de valor que posa Castalla, jo crec que el lloc que es mereix, no? Que és el centre o l'epicentre de la fantasia dels valencians. Això es diu molt fàcil, però poca broma. Jo crec que entre totes les persones, però també les institucions, això serà possible. Jo, en nom de la Universitat d'Alacant, agrair l'oportunitat de moderar aquesta taula amb uns intel·lectuals, uns gestors de Champions, no? Amb un públic també d'excepció, i dir que per part de la Universitat d'Alacant no serà que ens remarem en la direcció de fer aquest projecte. Gràcies al Centre Cultural Castellut, a la Federació Escola Valenciana, representada ací per la coordinadora d'Escoles en Valencià de l'Alcoià Comtat, i a l'Ajuntament de Castalla, faltaria dir-ho, i a totes les institucions ara, si no tens el PowerPoint és quan te'n deixes alguna i quedes fatal, però mireu que us dic, la condició sine qua non per a fer un projecte és tindre la capacitat de somiar-lo. El senyor Henry Valor va somiar una pàtria de fantasies per al seu país, i tots els que estem ací somiarem en aquesta casa, museu Henry Valor. Jo crec que això no hi ha qui ho pare. Doncs, l'enhorabona i moltíssimes gràcies.